Hola, molt bona gent. Estem aquí en un nou podcast per Nintendo Hype. Estem al primer podcast de Hypecast, que és un nou podcast que estem inaugurant aquí Nintendo Hype, a la comunitat. I què més important que començar, sobretot amb un tema cabdal del futur pròxim de Nintendo, com és el servei online de Nintendo de pagament, que s'estrena avui, precisament, quan estem gravant aquest podcast, el dia 19 de setembre, i que creiem oportú començar fent aquestes tertúlies amb aquest tema, perquè és un tema que creiem que és molt important. I per ajudar-me aquí a parlar de tot aquest tema, tenim en Rockstar. Bona nit, Rockstar. Bona nit, Resident, tio. Ben trobat i benvingut a... El nostre cas, el nostre Hypecast, no? El nostre podcast, tio. Sí, sí, hi ha millors. Sí. Digue'm. Bé, no, que sí, ja ens coneixeu una mica. El Rei sí que en té un propi, dos canals, Actuali Jocs, que el fa en català i en el qual doncs parla una mica també i fa ressenyes i anàlisis. Després té el seu propi, que és el Rei sí que en, on fa en castellà, i fa gameplays, guies i també feies algun tutorial, no? Sí, i també si per exemple sortien alguns problemes amb els comandaments de la Switch, per exemple vaig fer un tutorial de com solucionar-ho, o diversos problemes així relacionats amb els videojocs, si puc, intento fer-ho de la manera més fàcil possible, doncs, per ajudar la gent i tal, que pugui fer funcionar les seves coses. Sí, sempre està bé, sempre està bé. Sempre hi ha d'haver alguna persona que... També reconegut al propi YouTube de Tenhai, perquè ell va fer els vídeos d'explicació dels bloques. I bé, jo pues, ja em coneixereu també per haver participat com ell a les tertúlies de Nintendo Hype. I bé, i participant de l'equip de VarioCard, i tinc un canal de Twitch i bla, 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 no en més, però seguero i ja està. Però entreu al seu canal de Twitch. Entreu al seu canal de Twitch, que fa directes molt bons. I tenim juegazos també. Us recomano per Electric Love, on sí. Properament podeu veure l'anàlisi a la web de Nintendo Hype. Sí, en fi, Reixi, que anem per feina. Sí, anem per feina. El tema està calant. I crema. Sí. Sí, anem, com dius tu, Roster, anem per feina, perquè tenim molta xitxa per explicar, perquè el tema online és un tema que no estàvem acostumats a Nintendo, sobretot a... Bueno, estem acostumats a altres consoles, però el tema Nintendo, clar, això és una cosa nova, que és l'online de pagament. Suposo que hi haurà molts dubtes i tal. Intentarem explicar una mica tot el servei, com funciona més o menys, o que més o menys sabem. Jo, en el meu cas, puc confirmar que he creat una compte familiar, que és aquella, una compte que explicarem més endavant. Explicaré com ho he fet, diguéssim, i com ha sigut fàcil o difícil de realitzar i agregar i afegir la gent dins del grup aquest familiar. I en Jordi, en Rockstar, em sembla que ha fet una compte individual, no? Sí. I bé, no, parlarà molt, però bueno, parlarem de lo poc que hem pogut catar, que són el catàleg dels jocs de la NES. Per començar, doncs, hauríem de parlar del joc en línia, no? I de que realment hi ha hagut una petita millora en els servidors. En alguns casos ha millorat tant la pujada i la baixada com l'anat de la pròpia consola, menys en la meva. Vull que quedi molt clar que la meva no, segueixo tenint NAT F i és un greu problema això. No és un 40% de la població que té la Nintendo Switch, ni un 30, ni un 20, ni un 10, segurament deu ser un 1% de la gent que té Nintendo Switch, però hi ha routers que automàticament et donen un valor de NAT inferior a F, i quan et dona aquest valor tu no pots jugar a jocs de Nintendo en online. Així que era tirar de dades al mòbil. Què passa? Que no ho arreglen. No ho arreglen. Han millorat coses, però això segueixen sense arreglar-ho. Llavors no em permet connectar-me mitjançant la Switch. Una putada, però bueno. A veure si dintre de poc, amb les actualitzacions que aniran venint, ho milloren.
Que això és un dels problemes que jo tinc Racing, que em fa com certa por, no? Dius, sí, d'acord, jo pago els 30 euros, els 35 de la familiar o els 20 de l'individual, però jo espero una millora substancial, no? O sigui, tenim problemes de matchmaking, tenim problemes de lag, de connexions, i no hem vist que millori realment, no? Clar, clar, a veure, el tema és bastant important. Jo tinc de reconèixer que encara no he pogut provar, al moment de gravar aquest podcast, encara no he pogut provar el servei online, tot i tenint-lo fet i tal, haver-lo activat, no puc comentar, diguéssim, l'experiència meva, no? De moment, perquè encara no l'he provat. En el meu cas, jo tenia un anat bé, o sigui, suposo que podré jugar més o menys bé, perquè normalment no tenia problemes. El que sí que moltes vegades és que jo el router el tinc molt desplaçat del lloc on jugo jo i de vegades perdo la connexió, no? Però en principi tot l'online m'anava bé. El que passa que el que tenies tu curiós, Rockstar, que quan jugàvem al Fortnite no tenies el problema aquest. Podies jugar perquè bé, no sé per què. Es diu que tots els jocs que estan fora de la marca com Fortnite o com a o com es diu aquest tio, el que vam jugar també, el Paladins, doncs aquest tampoc em dona problemes, puc jugar. Els problemes és quan jugues a un joc de Nintendo. És curiós això, eh? Sí, sí. I també podríem parlar sí. sobre el xat de veu, que això jo crec que és un dels grans temes i que produeixen les grans rialles, almenys al parer, no? Home, s'ha de reconèixer que el xat de veu és una característica que hauria d'haver vingut inclosa amb el software dins de la Switch, perquè s'ha demostrat amb el Fortnite mateix que ells creant, diguéssim, dins el seu joc, el xat de veu, es pot jugar amb xat de veu directament a Nintendo Switch. No s'entén com Nintendo et fica el xat de veu en una app de mòbil. Això s'ha de dir claríssimament que no s'entén i ningú ho entén. Sabent que, per exemple, el Fortnite ha aconseguit fer servir xat de veu en la mateixa consola. I dius, com pot ser que el xat de veu, en aquest cas, Nintendo, l'hagi inclòs en una aplicació de telèfon mòbil? És que no té cap mena de sentit. Ai, almenys és el meu parer, que no ho entenc. Sí, no és una cosa que a mi també se m'escorre totalment, no? Perquè amb el transcurs dels anys qualsevol sistema electrònic intenta com introduir o més aviat treure parts inútils de les consoles, no? I de les consoles o dels ordinadors, no? Ve a ser el CD-ROM i ara va tot en pendrive o amb targeta SSD, no? Intentar, pues, jo què sé, treure el com es diu, el port d'Ethernet, no? Etcètera. I aquí ens trobem que ens posen una cosa més, que és a dir, que tenim que jugar amb la consola, però a més hem de tindre a l'aplicació el xat de veu, que clar, si estàs amb el xat de veu tu no escoltes el joc, amb la qual és una mica absurd, no? Sí, totalment. És que és una cosa que no s'entén, perquè és com si estiguéssim anant enrere amb aquest aspecte aquí en Nintendo, que això ja sabien que passava abans, perquè amb les Platons s'havia de fer així, si podies fer xat de veu en teoria, i tothom es preguntava que si un cop estigués activant lo de l'online, doncs activarien lo del xat de veu directament a la consola. I el més sorprenent és això, que els de Fortnite ho han aconseguit, bueno, ho han fet, sense haver de passar pel telèfon mòbil. I Nintendo no ha valorat això, en aquest cas no ho ha valorat, i tenim l'aplicació del xat de veu així, no sé. Sí, la part positiva és que dintre de l'aplicació doncs podem utilitzar per fer altres coses, que suposo que és això la idea que volíem tindre, no? A l'aplicació de Nintendo, comprar roba de Splatoon, no? Des d'allà. Però no acaba de funcionar del tot. Sí, no ho entenc. Sí, és una decisió molt estranya. Aquí Nintendo, de veritat, s'ha de dir que aquest tema no el porta, en principi, d'un moment que no el porta massa bé. Sí, crec que encara li falta interioritzar, riure, sisplau, aquí vull una secció de riures, ha, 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 ha,
portem moltes generacions, totes les consoles i PCs han millorat en quant al sistema d'internet, no? Amb aplicacions externes, internes o el que sigui, sí, sí. I sembla que no acaba d'entendre Nintendo una mica cap a un punt, no? No, bueno. És com el tema dels amics de la consola, haver d'anar tot en codi encara, amb el codi amic, que sí, que està molt bé, és un sistema de seguretat, no? Però... No seria tant, pots anar amb la idea, bueno, amb el NIC i ja està. A veure, clar, però és un sistema de seguretat, però si et fixes, després et pot agregar gent del Facebook, et pot agregar gent del Twitter, et pot agregar gent de l'aplicació del Fire Emblem, així que al final acaba sent una mica absurd, no? Sí, sí, és una cosa molt estranya. Decisions de Nintendo en aquest sentit, de vegades s'han de dir que de vegades té algunes decisions una mica estranyotes, sobretot amb el tema online. Sí. Sobretot amb això, és veritat, Nintendo està un pas enrere amb el tema aquest de connectivitat entre usuaris i tal. Això a vegades, per això ho intentem explicar de la millor manera possible, tot el tema aquí ara amb l'online i tal. Que crec que, a veure, pot ser un pas endavant, però, clar, hem de valorar ben bé amb el que ens ofereix i tal. I a veure què ens pot aportar això. Ja veurem ara més endavant quan anem explicant tot el que té i després farem una valoració a veure què ens sembla dins de la funció del preu també. També s'ha de dir. Mm. Bueno, anem a passar a la següent part a comentar. A part de tot això del joc en línia i tal, també Nintendo, amb la subscripció de pagament, ens ha posat a l'abast doncs, una sèrie com de recompenses que serien els jocs de la NES. O sigui, del primer Nintendo, que podem jugar, bueno, descarregar i jugar amb les nostres Nintendo Switch, i que, bueno, és com un afegitó, com una manera d'agraïment, no?, tot el tema online del pagament, doncs per compensar una mica els diners que una persona destina, doncs, al seu online. Tu, Jordi, em sembla que has pogut provar algun dels jocs i tal, no?, de la NES? Sí, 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 sí. De fet, clar, quan ho he descarregat, el primer que he volgut era a veure què es movia, perquè no vaig mirar la llista. Siguem sincers, no vaig mirar la llista i he dit a veure què hi ha per allà. Però bueno, hi ha coses que són interessants, hi ha coses que estan una mica subades i hi ha coses que no m'importa un pepito, però que suposo que ho volen aprofitar per al tema dels dos jugadors. Que això és bastant interessant, perquè han adherit una funció per poder jugar online amb els teus amics de la teva llista d'amistats de la consola, de Nintendo Switch. Sí. El problema que ens trobàvem és que, segons comenten, que jo no he pogut encara fer una prova, hi ha problemes de lag. Hi ha problemes de lag? Diuen que hi ha problemes de lag. Vaja. No havia entrat del tot ben bé, això. He llegit algú fins per sobre, però no m'hi he fixat massa. I ara, clar, em quedo, dic, problemes de lag? Clar, problemes de lag quan jugues amb els amics. En el joc, quan jugues normal, funciona. Sí. Tot guai. Hmm. Però és veritat que quan jugues amb un amic, apareix el lag. És una mica putada. És una mica putada, però bueno. Sí. Veurem a veure si ho estabilitzen això i guai, és una cosa que realment mola, no? Perquè amb els temps que corren, ostres, i bueno, i tu i jo, si heu seguit una mica el canal d'ell, tant d'actual joc seu com el meu canal propi de Twitch, vam fer unes partidetes als jocs de la nit i era guai, no ho estàvem fent mitjançant, ho vam fer nosaltres de la nostra manera, però era guai. I aquí ens donin l'oportunitat de poder jugar a clàssics, rejugar-los, redescobrir-los, i que cadascú puguem jugar junts des de casa nostra, és una gozada, no? Sí, sí. I tant, no? A veure, ara faltarà veure també, a partir d'aquí, ja sabem que ara els primers són tots de NES, en principi tota la llista que se sap seran tot jocs de NES, de moment, però suposo que a la llarga suposo que ara, a partir de l'any que ve, suposo, mirem a veure si això, a part, també es tradueix en jocs de la Super Nintendo, per exemple.
Sí, sembla... Bueno, arribaran. Segur que arribaran i arribaran, espero que coses guais. Coses guais. Perquè, bé, com comentàvem, no? Jo crec que el problema que hi ha... A veure, està molt guai tindre The Legend of Zelda, tindre el Mario... Jo què sé, ara mateix, som Correix Mario Bros. 3, no? Són jocs que són... Doctor Mario, són jocs que són molt guais, però els tenim una mica massa subats, no? Sí. L'hem jugat ja a la seva època, l'hem tornat a jugar, jo què sé, a la Wii U o a la Virtual Console de la Wii, jo què sé, a la 3DS, l'hem jugat tantes vegades que ens el tornen a posar aquí. Sí. Que és lògic, eh? És lògic, perquè és com el seu emblema. Però els tornem a tindre aquí. Sí, ja entenc el que comentes. Sí que va bé, per exemple, jo que sé, el Super Mario Bros. 3. Aquests jocs sempre sortiran, sempre que fan un algú de Nintendo sempre els posen, sempre. Mm. Sempre, perquè ja se sap que són intocables. Però jo que sé, de la NES mateix, jo que sé, podrien rescatar altres clàssics, diguéssim, un Bomberman, arribar a un acord, no? Mm. O, per exemple, jo que sé, un Antàrtic, aquell del pingüí aquest que anava a fer... Ostres, és veritat, tio. O Road Fighters. No sé, n'hi ha molts. Com es deia aquell? Un que hi havia d'uns tancs, no sé. Hi ha diversos jocs que podrien treure... Ah, jo entenc el que vols dir tu, Jordi, que sempre, més o menys, sempre treuen al final els mateixos tipus de joc. Però que, bueno, que... Futurment, ja sé que ja tenen un joc fetitxe que t'ho tornaran. Quin? Ninja Gaiden. Home! Home! No gusta que hable de ell. Aquest el desembre, sí, no? Tio. El desembre, sí, sí, el desembre. Arriba el desembre. El Ninja Gaiden 1. I la veritat és que vindran coses que són guais. Almenys en el meu parell. Per començar la consola aquest mes, al mes de setembre, comptem amb Soccer, que és un joc de futbol que la veritat és una mica trunyote, almenys al meu parer, ja dic, per la meva opinió personal. Tenim el Super Mario Bros, ja el coneixem tots, The Legend of Zelda, que era el primer Zelda, Ghost and Goblins, joc impossible, que jo us reconec, jo el tenia a l'Amstrad, no me'l vaig passar en ma vida, i a dia d'avui segueixo sense passar-me'l. No passa res. Un gran joc que li agradarà molt al nostre company Usuré, Alexi Tevique. Let's Up Bike és un juegazo. La veritat, jo el tenia per Game Boy i era molt, molt divertit. El tennis, que jo crec que és un joc que si juguen dues persones online pot ser molt divertit. El Balloon Fight, que és per mi, en el meu sentit, és un joc massa bàsic, no? Sí. Sí, no sé com dir-ho, perquè jo Balloon Fight al final hi he jugat molt poquet, perquè és un tipus de joc que a mi tampoc és que... Sí, però... costen. Sí, no sé. Hi ha gent que potser sí, eh? Jo no dic pas que no, però a mi personalment quan ho vaig provar, jo què sé, m'agradaria, per exemple, sí, un Track and Field, tio. Uf. Tio, el Track and Field. Tu saps la de llagues que m'he fet amb aquell joc? I no pensem malament, sisplau. Eh? No pensem malament. Home, no és moment de fapejar-se. Sí, és per agafar agilitat, múscul... Sí, sí, sí. Però sí, sí. I dius, ostres... Clar, no sé. Abans que un Balloon Fight potser prefereixo el Kirby, tio. El Kirby era molt gran. Dels darrers jocs que va aparèixer per NES i era... Un Arkanoid, tio. O el Kid Icarus, que és de la mateixa època i tenia més teca el joc, no? Sí. Bueno, el Kid Icarus em sembla que no està a la NES Classic Mini, em sembla. Pot ser. Em sembla, ara ho dic de nord, que no me'n recordo si... Em sembla que hi era. O, no sé, no és que, tampoc m'he mirat ben bé la llista, dels que hi ha ara, sense per parlar-ne. I bueno, Digue'm, perdona, anava a acabar la llista. Ah, digues. Tenim el Super Mario Bros. 3, que per molts és el millor joc de la... La veritat és que estava currat. Tecmo Bowl, que és el de futbol americà.
americà, està entretingut. Si t'agrada una mica el futbol americà, guai. Sí. El Yoshi, que jo crec que aquest joc és molt tu, jo el veig molt tu. O m'equivoco, Reisiken, a tu que et molava el... Super. És que aquest tampoc l'havia vist gaire en el seu moment. És com un Tetris, l'he estat provant avui perquè no l'havia jugat, sincerament, sí. No l'havia jugat i he dit, ostres, tu, això, és un... això li agradarà al Reisiken. Si és un tipus Tetris, cap problema. Però jo crec que t'agradarà. Després tenim el Donkey Kong, que ja el coneixem de tota la vida. L'Ice Climber. Aquí ve un juegazo. Bon joc, bon joc. El Double Dragon. Hòstia. Aquest amb online, com mola. Aquest mola, aquest mola. Un altre joc que jo crec que tu també t'agrada. Sí. Després tenim l'Ice Hockey, que a mi l'Ice Hockey prefereixo el Blades of Steel. No sé si l'has jugat algun dels dos. No. La veritat és que no. Bueno, l'Ice Hockey són així com cabezones, el Blade of Steel... Vale, era en Bartic. El Mario Bros, que era el de l'arcade, sortint les closques per les tuberies. Sí. El Dr. Mario, que també el tenim ja mastegat. Sí. Aquí ve un joc que no és molt conegut, però és una de les joies ocultes del sistema, i el River City Ransom, que no sé si l'has jugat, però està molt guai, és un altre beat'em up. Em sembla que va estar creat per al creador de Double Dragon. El Pro Wrestling, que me la bufa bastant, i el béisbol, que encara que m'agrada el béisbol, també me la bufa bastant. Bueno, aquest sí que he jugat i era bastant divertit. El que passa als jocs de béisbol, o t'agraden o... Sí, a mi m'encanten, tio. Jo sóc un friki dels jocs de béisbol. Sobretot hi havia uns que eren super, i la 64, que era el Powerful Pro Yaku, que era un joc així d'uns cabezones que anaven, bueno, que de la Lliga Japó. Sí. I m'encantaven. I a més, clar, tu imagina't, tio, l'època que vam veure el gran Dom Shinjo, tio. El petit Dom. Hòstia, sí, la sèrie. Que gran. Tio, clar, llavors veies els equips, ostres, els Giants, els Kenshin Tigers, tio, i deies, uf. Llavors tenim allò, tenim el rotllito aquest, no? Sí. I el que mola és que cada mes ens regalaran tres jocs. I bé, i han posat fins al mes de desembre els jocs que apareixeran. Sí. Que jo el tenia per Amstrad, i el joc era divertit, era entretingut, tu havies d'agafar les claus, obrir-te pels nivells, el típic joc. I així era molt, molt repetit i tal. El NES Open, el de golf, que els jocs de golf sempre són divertits, oi que sí? Sí, sí, els jocs de golf sempre tenen alguna cosa. Després el Dodgeball, que és el joc de matar, sí, com li diem aquí. Sí. I al novembre arriba un plat fort, jo crec que podríem dir dos plats forts, sí, o tres potser. Un és el Metroid, oh, el Twinbee. Aquest també crec que pot sorprendre, aquest, el Twinbee. I el Mighty Bomb Jack. Bé, bons jocs, bons jocs. I ja per acabar el desembre ve Mario Woods, que és també com un Tetris, sí, Ninja Gaiden i The Adventures of Lolo, que és un altre... joia de la oculta de la consola, que de fet ara mateix em sembla que està super revaloritzat el mercat de segona mà, no? Ai, així ens està bastant bé. I per això, per això falta veure, doncs, si afegeixen nous sistemes Super Nintendo en el tot que és el tema dels jocs d'aquests clàssics que ens donen aclarim mentre tinguem la subscripció de pagament efectiva, que la tinguem operativa, doncs tots aquests jocs els podrem descarregar i jugar. I quan un cop, diguéssim, sense que acabés el servei no poguessin renovar, aquests jocs els perdríem, com passa amb totes les consoles. Sí. Tenen subscripció de pagament, menys, sí, sí, pensem en Microsoft també, no? Em sembla que passa. Els que et donen, no, bueno, no sé si ara ho dic així de nord, també els de Microsoft, quan deixes de pagar l'online, els que et donen amb el Live, també no es pot jugar. Com els de la PlayStation Network. Això passa en tots.
També tenia documentat tot això del tema aquest dels jocs clàssics. Hi ha allò dels Joy-Cons Mandu NES, Sí. que valen, si no m'equivoco, 60 euros. Sí, ens fan una mica aquí la puta del Ramoneta, perquè als Estats Units costa $60, al Japó et costa, em sembla que eren l'equivalent a 40 euros, Sí. i aquí doncs ens cobren també 60 euros. Ah. Podrien haver-ho deixat una mica més barat. Sí. No sé, 10, 5, més barat. Sí, perquè més que res, fa poc vam tenir la NES Classic Mini que té els mateixos mandos. El que passa que hem d'aclarir que aquests mandos que van així amb la Switch i tal pel joc online anirien amb la mateixa ranura d'on van els Joy-Cons. Serien com uns Joy-Cons, per dir-ho d'una manera, acoplats igual, que després els pots desacoplar i pots jugar sobretot als jocs clàssics, perquè per la consola normal em sembla que no sé si serveixen o no. A part que falten No. botons. Com a Joy-Cons no funciona, per lo vist. Funciona? No, no, no funcionen. Ah, només O per sigui, als... quan estan amb la consola i Sí. estan dintre del dock, l'únic que fan és carregar-los. I si els Ja. vols utilitzar, sempre els has de treure. Vale, és un bon apunt aquest. No sé. També s'ha d'aclarir que el dels mandos aquests, si per exemple fem una compta familiar, que després explicarem el de les comptes i tal, si fem una compta familiar, com que són comptes de 8 usuaris, només té dret als mandos, perquè s'han de comprar si ets membre del servei online, només els pot comprar un usuari, l'administrador, em sembla que és. Ostres. Em sembla, és que em sembla només és un per compte familiar, em Sí, no, no, sembla. és clar, seria lògic, sí. Em sembla, eh? Ara ho dic així de nord, si ens equivoquem, ja us direm que deixeu els comentaris aquí en el text o per Twitter, que això també es penjarà a Twitter, deixeu allà si ens equivoquem amb alguna coseta d'aquí l'online, ja ho comentarem al final, perquè sapigueu que tindreu mitjans per comentar també el que vulgueu vosaltres. No sé si tenim d'afegir alguna cosa més del tema d'aquests dels jocs de la NES. Tu com ho veus, Jordi? Segons tinc entès, Sí. sortirà un adaptador o alguna cosa perquè tu puguis jugar amb les mans. Ui, no s'ha sentit, Jordi. Almenys no ho he sentit. Deia que segons tinc entès, que sembla ser que hi haurà algun adaptador o una cosa així, que mitjançant l'USB, perquè puguis utilitzar els mandos de la Nintendo. Ah, vale. Home, això sí que és un Problema cert... que Sí. tindrem el cable. Más dinero, más dinero. Claro. Esto me Joder. sigue. Joder, aquí todo el mundo quiere don dinero. Don dinero le gusta a todo el mundo. Bueno, acabat de comentar això. Què et sembla si passem al tot el tema de la nube? Perquè també això ha portat bastanta cua. Tu ho Talita, veus? sí, Talita, Talita. No? Per què diem que ha portat bastanta cua? Perquè, suposo que sabreu, si no com ho expliquem, Nintendo, amb el que és el servei online de pagament, ens ofereix doncs, un servei de guardat a la nube. O sigui, guardar les nostres partides a la nube. Però té un però. I el però aquest és que si, per exemple, deixem de pagar, el que és la partida a la nube es perd. O sigui, s'esborra. Nintendo ha avisat, de totes maneres, que si no volem perdre aquestes partides, també els guardem a la consola. Per tant, sí, sempre has d'estar guardant la partida de la consola i el de la nube és com una còpia de seguretat temporal, per dir-ho d'una manera, no? Tu com ho veus, Jordi? Jo tinc una pregunta perquè això sí que no ho conec. Sí. Hi ha una manera d'autoguardat, per exemple, que Sí. automàticament sempre et fa com una espècie de còpia de seguretat al... Sí. Sí? Sí. Tu, això és pagant o sense pagar? O sigui, jo tinc entès que tu, per exemple, quan ara tenim això activat, el compte, diguéssim, fa com dos guardats, o una amb la consola i l'altra a la nube. Això ho tinc entès, eh?
I el de la nube serviria com una espècie de còpia de seguretat. Si tu, per exemple, te'n vas amb la Switch d'un amic, o, saps? I fiques un perfil, fas el perfil a la consola d'un amic, doncs entres en el teu perfil i des de la nube et descarregues la partida i pots continuar amb la partida que tens a la nube. Vaja, jo almenys ho entenc així, saps? I després, diguéssim, tens la partida guardada a la consola, en format físic, diguéssim, que d'això. Si, per exemple, se t'arriba a espatllar la consola, pues, si tens activat lo del servei de pagament, doncs després, si, per exemple, t'haguessis de canviar la consola o t'haguessis de reparar, perdessis tots els datos de la consola o, ja et digui, quan tens una de nova, seria doncs crear-te el perfil, descarregar, ficar-te el mateix perfil i tal, amb el mateix compte My Nintendo, i diguéssim, d'aquesta manera, després amb la nube, pots baixar-te les partides que tens guardades allà. O sigui, continuar la partida i tal. Però diguéssim, és més com una còpia de seguretat. Perquè, a més, és això, o sigui, quan ho deixessin de pagar, en principi se'ns esborra el que tinguin a la nube. Per tant, si hem de guardar partides, sempre és bo fer els dos guardats. No sé si ho fa automàticament o ho has de fer tu, saps? Això de triar. Però jo tinc entès que va així. O sigui, més que guardar la nube, és com si fos una còpia de seguretat. Sí, no. Hem de tenir Té present això, doncs. com pinta una mica, doncs, això, no? Les opcions que et dona tant PlayStation com Xbox, que automàticament se't guarda, si tens algun problema amb la consola i tal, després ho pots descarregar. PlayStation no, PlayStation t'has de fer tu la còpia de seguretat manualment. Xbox sí que la fa automàticament. Clar, el problema és aquest, no? Que em sembla que un cop se t'acaba la subscripció, la deixes de pagar, tens un mes només en el qual ha d'estar guardat el núvol. És una putada, eh? És una putada gorda. O sigui, aquí també és curiós com ha anat evolucionant, perquè l'Xbox ho tens sempre. El que tens a la nube, ho tens sempre. PlayStation, en aquest cas no Sembla que en m'anem, 3 mesos, no? són 6 mesos, em sembla. 6 mesos, sí, pot Que això ser, no ho no ho sé. sabia. Jo no ho sabia. Vaig entrar ara aquests dies que han sortit tot el tema aquest. I Nintendo, doncs, et deixa un mes. Es va escurçant, tot això. Sí. El que passa que, clar, també hem de veure els preus que tenen cada cosa. No és el mateix, per exemple, el que costa ara el servei online de Nintendo, o, per exemple, el que pot costar el servei online de PlayStation, en aquest cas. Però, bueno, que de totes maneres hem d'estar al cas, que si, per exemple, deixéssim de pagar diguéssim, l'online, d'estar a la guai de, en un mes, pues, intentar o renovar o fer les nostres còpies en la consola, per no perdre les partides, sobretot. Sí, després hi ha un petit problema, que és que hi ha un llistat específic de jocs on sí que ho permet Després hi ha uns que Sí. no ho admet com el Let's Go. Ah, no ho permet el guardat a la nube. No. Hòstia, que és curiós també. És curiós que el Pokémon, que és un dels jocs que serà importants ara a finals d'any, no et permeti fer el guardat a la nube. És molt curiós, eh? És molt estrany. És molt estrany. Sí. No, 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 no ho entenc, tampoc. Són aquestes coses que no entenc de Nintendo. És com, per exemple, que també hi ha molts jocs que no entren dins el servei de l'online de Switch. És que és molt curiós. O sigui, em sembla que ara també no és un número limitat de jocs que fan servir els components online de pagament. Em sembla que és Mario Kart, Splatoon, no sé si era l'ARMS. De moment no eren gaire jocs. Suposo que tots els que aniran sortint a partir d'ara que tinguin cosa online, doncs haurem de fer-ho servir. O sigui que, vaja. No? Jo espero que per aquell moment ho hagin arreglat, eh? O posin l'aplicació de Discord per la pròpia consola o creïn algun sistema perquè vingui ja integrada la consola, perquè si no Sí, és sí. que és una basura. És un basuro. És que han fotut coses molt rares. O sigui, està bé, però hi ha molts fallos. Han de millorar, hi ha aspectes que han de millorar una mica, coses com siguin. Bueno, com també volíem parlar de l'aplicació, em sembla que ja n'hem parlat prou, amb tot el que hem anat explicant, que és una Sí, basura. jo crec que sí. Jo crec que queda molt clar que bueno, el que has dit tu, que dels jocs que entren els l'ARMS, el Mario Kart,
el Tennis Aces i el Splatoon 2 i ara el nou propi jocs de la NES. Però no hi ha molt més a dir, no? No, no. Jo no, crec que ens ho hem explicat bastant. Hem explicat en dues o tres parts, o sigui que crec que ho tinc més que explicat i ja han dit que la nostra opinió, vaja, almenys la meva, és una, que el de l'aplicació és una bessura. Directament. Sí, no. Directament. A la paperera, no serveix ni l'orgànic. Com a fanboy que sóc, que... com a fanboy que sóc, sí. És una bessura. Sí, sí, és brossa, tio, és brossa. Bueno, també comentar que, com passa amb altres serveis i tal, si som membres de pagament, subscriptors, etcètera, etcètera, com li puguem dir, del servei de pagament aquest de online de Nintendo, tindrem també ofertes especials en productes de l'eShop. Més concretament es especifiquen que els subscriptors de Nintendo Switch Online podran disfrutar de productes exclusius, com els mandos, com hem explicat, de la Nintendo, compatibles amb la, bueno, compatibles amb la Switch. I diuen que hi afegiran més productes i, bueno, que és el que dèiem, que aquestes ofertes més seran possibles si som membres del grup d'això de la subscripció de pagament. Que, bueno, si més no és una més a més, però, bueno, per exemple, el dels mandos. Bé, bueno, jo crec que depèn de la persona. Ja. Per a la... Sí. Qui els interessarà de els mandos. També el rotllo que no tingui el cable i tal. Bueno, suma punts, no? I sí. No pesen. Bueno, jo crec que és depèn de la persona, no? Sí. El que em fa una mica més de pudor, que és més aviat que si tu ets membre de la subscripció, tens accés a demos. Això, entens? Sí. Ja comença a fer-me el rotllet. Em sembla que la demo que sortirà Souls només la podràs catar si ets membre de la subscripció, que en aquesta setmana és gratuïta, però sí. Després d'aquesta setmana ja no ho serà. Llavors, fa una mica de por que jocs com Mario Tennis Aces, que dintre de poc surt una actualització, Splatoon i el que hagi d'arribar, aquestes actualitzacions només funcionin si ets membre de la subscripció. Això és una teoria, no té per què ser així. Però jo he arribat a pensar que, ostres, podria ser, no seria tan boig. És que, m'entens? Ara que ho comentes, no seria gens estrany, com a mínim, a l'Splatoon. Perquè l'Splatoon sí que té mode offline, però és mínim. L'Splatoon és bàsicament un joc online. A veure, té una mica de mode offline, ha intentat millorar amb l'expansió i tal, però bueno, que és un joc orientat completament amb l'online. El Mario Tennis també, però ja té un mode història, té més modalitats offline, però que bueno, que sent Nintendo ens podem esperar també qualsevol cosa, en aquest sentit. Sí, fa una mica de por. Sí. La suposo que ens arriba... També, clar, les ofertes aquestes que ens faran arribar, dels descomptes de l'eShop, sí. Seran les ofertes que ja teníem prèviament, per exemple? Ah, és que també és un altre tema, perquè ja que això podrien ser ofertes millors, no? Clar, ja que ho estem, doncs, no sé, per exemple, tant Play Plus com Live et fan les seves pròpies ofertes, no? Sí. Però, clar, amb això ja no ho sé. Sí. S'ha de veure. Sí. Clar, és un dels problemes que teníem, no? La desinformació sobre l'online. I a dia d'avui tenim l'online i encara hi ha així, tenim desinformació, hi ha coses que no sabem ni com... No, i això que és senzill, en principi. Sí, sí, sí. Cosa. Perquè, clar, aquí... això ho farem, ja sabeu que tota aquesta cosa, tots els podcasts i tant tenen una mica de guionet, no? Ara en salto el guió, com es diria. I, per exemple, tu, Jordi, no t'obliguis a faltar un sistema de logros o trofeus? Sí, molt. Molt, perquè jo crec que va ser un gran encert de... que vulguis o no, li doni una rejugabilitat als propis videojocs. I ostres, no sé, jo trobo a faltar i trobo a faltar no només això, sinó que la pròpia
Switch és molt pobra, no? Sí, per ser Nintendo és com molt... Sí. Molt austera, no? És molt... Grisos, negres... Sí, sí, sí. Només sí. Pots canviar la icona... Sí. No sé, li falta vidilla. I a part és com molt farragós tot el sistema, perquè ara després ho comentarem, quan ara anem a parlar de totes les subscripcions que hi han, perquè no hem comentat res i això no ho tenim en el guió, però també ho afegirem nosaltres. Explicaré una mica la meva experiència amb el tema de fer la compta. Home, que té tela. O sigui, no m'ha sigut tampoc... Bueno, no és difícil, però podria haver estat més fàcil, diguéssim. Les coses com siguin. Podria haver sigut més fàcil o crear-me la compta familiar. Perquè és el que dèiem. El que és l'interfàs és... Nota que li falta una mica de vidilla. Hòstia, és que... Uf. Sí. Segons hi havia rumors, deien que han treballadors per millorar la interfàs, no? De la pròpia... Però, ostres, jo és que sincerament tinc el pensament de que la consola sí. Va sortir massa aviat pel seu moment. No pels jocs, perquè entre el cap hem tingut bastanta rebuda de jocs i tal, sinó els problemes aquests de l'internet, de les connexions, dels lags, de les desconnexions, del matchmaking, els problemes amb els routers, amb la NAT, els problemes amb els Joy-Cons que es desincronitzaven. Totes aquestes coses, la interfàs que és molt, molt plana, fan pensar com que, o lo de l'Ethernet, no? Que si vols un cable Ethernet has de comprar un adaptador per fotre i l'Ethernet. Sí, sí. Totes aquestes coses fan pensar una mica que no estava ben polit del tot. I ara amb l'online encara fa com... guanyau. Que això pot ser que ho solucionin si tenen una Switch 2. Sí. Perquè, clar, sí, sí. Això ho veurem. Però jo crec que Nintendo ara va obrir un camí que és fer aquest tipus de consola i els següents models anar millorant característiques de la consola anterior. Clar. Llavors, tu que havies fet la opció familiar, com ha sigut el tema? Jo pensava que es podia fer directament des de la Switch. Sí. I entro la Switch, vaig buscant, dic, hosti, no trobo res, dic, mare de Déu, i això com ho faig jo? I després resulta que ho has de fer tot per la web. O sigui, crear el grup familiar i això ho has de fer a través de la web. No pots fer-ho a través de la consola, ni afegir els companys. Tampoc ho pots fer a través de la consola. Ho has de fer a través de la web. Tu crees, diguéssim, per crear-la dintre cap és molt fàcil, perquè tu tries una de les opcions de pagament que hi han, tries la membresia familiar, grup familiar i tal. Sembla que són el grup familiar, que ara comentarem les quotes, ara que ja estem posats. Tenim diverses quotes, abans de ficar-nos en tot el lío aquest. Tenim una quota de subscripció individual d'un mes que són de 4 euros, 3,99. També tenim un altre tipus de modalitat que són els 3 mesos, els 90 dies, que ens puja, diguéssim, la quota 7,99. Això tot a comptes individuals. I després tenim la quota anual, que és la de 19,99, que és la que té en Jordi, en Rockstar, és la que ha fet. I després hi ha el grup familiar, que és la que jo he fet i la que més han cridat l'atenció, perquè es paguen 35 euros, o sigui 34,99, però és un grup que pots ficar-hi fins a 8 persones. 8 persones. Et diuen que el que crea el grup ha de ser major de 18 anys, i a partir d'aquí, doncs, ella pot ficar-hi fins o companys, no? I com us deia, a veure, primer crees el grup, amb el teu, per exemple, en aquest cas ho he fet amb el meu usuari de My Nintendo, he pagat la subscripció jo, i després, des de la web, has d'anar afegint els membres amb un correu electrònic, o sigui, només que passen el correu electrònic, li dones a afegir membre, i se t'uneixen.
i no hi ha problema, o sigui, més que res és això, no és el més complicat del món. Però això jo crec que hauria de ser hagut una cosa que haguessis pogut fer tu directament des de la Nintendo Switch. No? Sí, de fet seria lo ideal, no? Sí, i clar, tampoc podies crear, mirar a veure si trobava alguna manera de fer-ho des de la Switch, que potser hi és, jo no l'he sabut veure, això també ho he de dir, però no l'he sabut veure, i al final he hagut d'anar, doncs, a través de, en aquell moment, perquè no estava davant de l'ordinador, a través del telèfon mòbil, a la web de Nintendo, i fer-ho tot des d'allà. Per mi això és una... Bueno, Nintendo vol d'aquesta manera, però és que trobo una xorrada, o sigui, això se li deu haver pogut fer des d'allà. No sé si des de l'eShop es pot fer, jo això ja ho he vist, no? Però no ho he sabut veure en el seu moment. Potser la gent dirà, ah, això es pot fer des d'allà, però jo en aquell moment no ho he vist, ho he hagut de fer-ho d'aquesta manera que us he explicat. A partir d'aquí, no hi ha problema. També es comentava, si per exemple, si tu tens un usuari, per exemple, tens la Nintendo Switch, i jo, per exemple, tinc agregat a tu Rockstar, no? Jo puc entrar en el teu perfil i descarregar-me tots els jocs que tinguis de tu descarregats, de l'eShop, en aquest cas. Es pots descarregar la teva consola i jo jugar amb el teu compte. Però després tu, per exemple, si tu entraves amb la teva Switch, amb el teu compte, i si jo estic jugant amb el teu, al moment que es connecten les dues, es para, diguéssim, la que no és la principal. Diguéssim, en aquest cas, la meva, perquè és la teva, no? Però, si tu jugues, per exemple, jo em fico, em jugo en jocs que siguin teus, amb la meva consola, però em desconnecto el wifi, jo puc seguir jugant als teus jocs i tu jugar a la vegada online i no passa res. O sigui, pots compartir biblioteques, en aquest sentit, amb els membres de que tinguis, per exemple, en el grup, no sé si pots fer-ho amb tots, o només amb els membres que siguin membres del teu grup familiar. Això ja no ho sé. Saps? No sé si m'he explicat gaire bé. Això A mi falta investigar-ho més, això ho has de reconèixer. em fa una mica de por, clar, que després no diguin, ostres, però si tu no ets família sanguínia, perquè això ho fa Spotify, saps? Sí. Tu tens un pack familiar, que em sembla que era de 5 persones, però Sí. que si en realitat no té res a veure amb la família, ells estan en el seu dret de treure-li la compte a aquella persona. Llavors, vés-te'n a saber què passa en un futur. I això és el que em feia por. Ja. I bé, com tu deies, no? Que ha sigut farragós el fer-te el familiar, jo us puc dir la meva experiència, que en el pla individual ha sigut bastant fàcil, no? Te'n Sí. vas a l'eShop, de l'eShop te'n vas a la teva icona, al teu avatar, i allà et poses subscripcions, poses la que vols, amb el pla mensual, trimestral o anual, poses si vols PayPal o targeta i s'acabó, no hi ha més. Ah, bueno, sí, no, per crear-me jo sí, la compte sí que ho he hagut de fer des d'allà, sí, però afegir els usuaris he hagut de fer-ho des de la web. Això sí. Ostres, anda. Això sí, és veritat, calla, calla. Per crear-la jo sí que he hagut de fer-ho des de la consola, però per afegir la gent no. Havia de fer-ho des de web. És una cosa molt curiosa, vaja, almenys ho he fet així, però no sabia trobar-ho com afegir-ho. Clar, clar. Ho he fet així, sí, ara que ho dius, sí, és veritat. És veritat. Ara aquí m'he colat jo amb el crear l'usuari. No, crear la compte. Papers, els membres, si sí, els he afegit des de la web. Que inclús passava, per fer-ho tot bé, correcte, amb la gent, doncs amb els que érem, quan agregava un, li enviava una captura de pantalla, conforme estava fet, i que ells havien d'anar al seu correu i confirmar que estaven ficats dins del grup familiar. Una cosa així. Sí, cada vegada que agregava un, enviava un correu a la persona que això i ja estava. I jo ara et vull fer una pregunta. Tu Digue'm. penses que és car? Car, a Sí. veure, en aquest cas amb la subscripció familiar et surt de 4,80 € i alguna cosa. Amb 80, 87 o una cosa així, no, o no, 4 € en 37 a l'any. A veure, no és car, perquè, a veure, no és car. En aquest cas, així en familiar no és car. Però falta alguna coseta.
Per mi faltaria una coseta. Al fin, al cap i la fi, tot el que estan donant, bàsicament, que ho tenies tot abans amb... gratis. El que passa que tens ara tots els premis, això de jugar als jocs de Nintendo i tal, no? Però, bueno, si ho compares amb la competència, PlayStation Network val 60 euros. Ara que et donen més servei, per dir-ho de manera, però també, per exemple, esperar les partides a la nube, pagant 60 euros, clar, durant 6 mesos, no? Però no m'ho perds. Tens ofertes, aquí també en tens. Faltarien els trofeus i el xat de veu, en aquest cas. Però bueno, que també estàs pagant 3 vegades menys. I la que està més bé relació que l'està preu en tot aquest tema de serveis i tal és, la, és Microsoft. Sí, totalment. En aquest cas. Que a més a Microsoft tens el... que, vamos, que és la pera, no? Sí, sí, sí. Clar, el problema, hi ha problema que la gent diu que tu pagues 20 euros, que és veritat que és econòmic, sí. El sistema online no acaba de funcionar tot bé, a més has d'utilitzar l'app com a xat de veu, i a més el problema que hi ha per alguna gent és que no et donen jocs contemporanis, sinó que et donen jocs clàssics. Sí. Llavors aquí cadascú que faci la seva idea, no? De si li val la pena, si no, i si ho vol compartir. Sí. Nosaltres només podem donar una opinió. És la nostra experiència, el que hem dit aquí, el que hem comentat. Sobretot, si abans de fer donar el pas, sobretot pensar realment si ho fareu servir, això sempre, heu de pensar si realment fareu servir l'online, si realment jugareu als jocs de la NES clàssic, diguéssim, de la NES de 8 bits, i en aquest cas, pues, si realment us val la pena. Això sobretot reflexionar-ho bé abans de fer el gasto. Tot i que un gasto és petit, perquè al final pots gastar-te com molt 20 euros. Però que, bueno, sempre fan mal. Sí. Les coses com sigui. Sí, sí. Faltarà veure, doncs, tot això, a veure com va evolucionant l'online i tal. Que al final passem tots pel tu. Perquè al desembre ens sortirà Super Smash Bros, que li agradi. Si va jugar online ens ho faran pagar. I no sé, farem a veure com va evolucionant tot el tema aquest de l'online. No sé si vols comentar alguna cosa més amb el tema online, Jordi? No, jo crec que ho hem intentadament sintetitzar tot bastant, no? I crec que ha explicat el que sabem, les nostres pors, les nostres idees, no? Sí. Sí, ara mateix portem 53 minuts de programa. Imagina, semblava que havia de durar menys i al final ens hem esplaiat bastant. Sí, sí. Segur que hi haurà temes que sortiran de preguntes, perquè aquí mateix, ara mateix amb la tertúlia aniran sortint de preguntes amb el referent al tema online. De cara als pròxims dies farem un altre, diguéssim, un altre podcast dedicat en una part al tema online, explicant les nostres sensacions amb l'online després d'uns dies durs ja, perquè també recordar que això se'ns oblidava, que tenim un període de prova, d'una setmana per als comptes individuals. O sigui, si creeu una compte individual, teniu un període de prova de 7 dies, però em sembla que no sé si és obligat a fer un com a mínim un mes, és? D'online? Sí, sí. És que sí? És veritat, sí. Sembla que és 7 dies, però obligat, després dels 7 dies, d'estar un mes online. Que en aquest cas és el que dèiem, que el preu et surt a 3,99 €. O sigui, al final és pagar 3,99 € i tens un mes i una setmana d'online per fer la prova aquesta de l'online i tal. Si ni voleu provar, sapigueu que teniu aquesta opció, teniu 7 dies i pagar els 4 euros que costa el mes d'online.
I bé, bueno, el que comentàvem, d'aquí una setmaneta farem aquest podcast parlant de les nostres sensacions amb el tema online, amb altres temes, i també estigueu atents a Twitter, que també posem una pregunta, ja veurem si demà o això, posem una pregunta a Twitter que ens agradaria que vosaltres responguéssiu i que comentaríem les respostes en el següent podcast que faríem aquí a Nintendo Hype. Que, bueno, creiem que, a veure, esperem que hi participeu tots, ja que estem creant tot això, pues, de manera que estigueu tots informats i que us vagi agradant, sobretot, i que sigueu participatius també amb aquest projecte. Estem començant aquí dels Hypecast, que a Ai, vegades ens ai. compliquem amb el nom, eh? Doncs no molt més a dir, no? Tindrem el vídeo per YouTube, tindrem el podcast, sigui iVoox, sigui alguna altra plataforma. I bé, i també cal dir que el promotor i teòleg de la nova plataforma de podcast és el nostre company Radar, que és el Benjamí, no? De Nintendo Hype. I que qualsevol cosa teniu al seu Twitter, que no me'n recordo ara mateix com era, NTHRadar o alguna cosa així. Tenim el Twitter de Racyken, que és com sona, el meu que és rockstar-baix85. Després teniu un Nintendo Hypecat per qualsevol dubte i comentaris a podcast, a YouTube, a Twitter, com vulgueu. Estem oberts a escoltar-vos, a que digueu la vostra i ens veiem, no? Sí, i com a novetat també, a part de totes aquestes plataformes que hem comentat, que sempre és un, hem fet els, hem penjat, diguéssim, tots els elements multimèdia i tal, i afegirem també plataforma iVoox, que no sé si la coneixereu, però és una plataforma que està tota plena de podcast, doncs que sapigueu que també trobareu a partir d'aquest podcast, doncs, una nova secció també allà a iVoox, que s'ha penjat tots els podcasts també allà, perquè tingueu com més plataformes millor per poder escoltar doncs els nostres podcasts d'aquí a Nintendo Hype. Com més que sigui una manera d'arribar a més gent i com més siguem, més riurem, no? I comentar-vos doncs això, doncs que estigueu atents a les preguntes que anirem fent a l'enquesta que farem, on podreu portar les vostres idees, els vostres comentaris, i posteriors podcasts potser hi haurà premis. Ah, ai, què ai. Ah, Estàs doncs regalant el que vulguis. ah, veurem, a veure, en aquest precisament no, perquè no tenim res per regalar, però que al moment que tinguem alguna coseta per regalar, que sapigueu que a través de Twitter i tot això, amb comentaris i amb els podcasts, pues, farem preguntes i després pues, farem potser sortejos. O sigui que estigueu atents als nostres podcasts, estigueu atents a Twitter, estigueu atents a YouTube, estigueu atents a tot, que per un mitjà o altre doncs, tindreu doncs, novetats amb tot el referent a Nintendo Hype. També recordar-vos que tenim el Telegram, per si algú escolta el podcast directe i no sabia de la nostra existència. El També Discord. tenim grup de Discord. No sé si em deixo alguna cosa més. Crec que no, ho tenim tot. Sí. I bé, Tenim nois. moltes coses, tenim moltes coses. Sí. I mireu, portem 58 minuts de programa, o sigui que ens hem esplaiat bastant. Doncs res, nois, despedint-nos doncs, d'aquí del podcast. Moltes gràcies, Jordi, per la tertúlia. Ha sigut un plaer, com sempre. Bueno, gràcies a tu per escoltar-me i aquestes coses. Ja saps que això sempre, tio, ja saps que això sempre. Doncs, nois, espero que us hagi agradat a tots, sobretot. Espero que us hagi agradat aquest format. Espero que us hagi agradat el que anem dient i us hagin convençut de que us hagi agradat a tots. I res, despedint-se pel proper podcast, que serà d'aquí uns dies, amb tot el tema de l'online i tal, comentat a veure les nostres impressions i amb més novetats. I res, aquí un servidor en Reisiken que es despedeix i sobretot una altra vegada Rockstar. Moltes gràcies per haver vingut. I res, nois, ens veiem en el pròxim programa. Fins la pròxima. Adéu, mi amor. Adéu. Adéu.